En el Mercat de Sant Andreu de la Barca ahorrarás tiempo, porque encontrarás todo lo que buscas. Producto fresco y de calidad. Más de 60 profesionales te atenderán de forma personal y como te mereces. Ven al Mercat, no te arrepentirás. Estamos en la Avenida Constitución número 4 de Sant Andreu de la Barca. És el Baix Llobregat un lloc d'acollida? És una comarca activa econòmica i socialment? Qüestions com aquestes són les que s'han tractat al Fòrum Municipalista dins del Congrés El Baix Llobregat a Debat. En aquest acte celebrat al Consell Comarcal, electes municipals i alts càrrecs com Joan Tardà o José Montilla han participat d'una pluja d'idees per millorar la comarca. L'objectiu és detectar problemes i dificultats dels municipis, com encarar els reptes que es presenten i proposar idees de millora per un territori que no para de canviar. És que cada dia tenim una foto diferent, cada dia tenim una fotografia diferent i ens costa molt planificar o pensar si aquesta fotografia doncs, sempre serà així o el mes que ve serà diferent o què passa. No? Per tant, jo crec que és molt interessant i avui tenim personalitats aquí en el Consell doncs, amb una visió històrica i també que tenen responsabilitats importants al país, també al Senat, al Congrés de Diputats. Crec que serà un matí doncs, molt, molt positiu. El debat s'ha dividit en tres blocs. Identitat i cultura, la dinamització econòmica i cohesió social i l'entorn i la gestió del territori. Durant cada bloc, els diferents representants dels municipis s'han posicionat i han proposat aspectes a tenir en compte per donar un pas endavant en la millora de la comarca. El més important d'aquesta pluja d'idees és aprofitar el potencial del Baix Llobregat i arribar a acords entre els municipis que no depenguin dels canvis de govern puntuals. Tenim totes les potencialitats, totes, l'aeroport de Barcelona, la proximitat de Barcelona, l'àrea metropolitana, tenim serveis i equipaments culturals de tota mena i educatius, tenim grans empreses, de fet les empreses més punteres del país instal·lades a la nostra comarca, tot això ha de servir per tal que puguem ser doncs, una de les comarques més potents en els propers anys. De manera que cal reflexionar-hi, cal pensar-hi i sobretot arribar a acords i a pactes i que no estiguem sotmesos als canvis polítics perquè hi ha coses importants que estan per sobre, molt per sobre, dels canvis polítics puntuals en un moment determinat. Potenciar el port logístic i tecnològic del Baix, tenir cura dels espais vulnerables com el parc agrari i adaptar la multiculturalitat a la identitat del territori són algunes de les idees que s'han posat sobre la taula. Bé, jo crec que idees com la necessitat de mantenir la cohesió social d'una societat que cada vegada serà més diversa i plural, però a la vegada el que si fem un esforç garantint drets, garantint ocupació, serem capaços de que aquesta diversitat no dinamiti la cohesió social, que és absolutament necessària. Treballar en aquesta línia crec que és absolutament essencial. Ara només falta valorar totes les propostes de la jornada i veure quines passen de la suggerència a l'acció.